Bona nit, comencem una setmana especial a l'Hangar que dedicarem a parlar sobre el medi ambient. Aquest divendres, precisament, se celebra el Dia Mundial del Medi Ambient a Granollers i en marxa diversos projectes relacionats amb aquest àmbit. Un d'ells és el projecte AIS, una iniciativa que involucra joves perquè participin a la planificació de propostes de millora energètica i climàtica en l'àmbit local. En parlarem avui amb una de les seves participants, Maliha Chohan, i amb el regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament de Granollers, Albert Camps. Doncs tenim ja aquí a la Maliha Chohan, ella és una de les participants d'aquest projecte AIS a Granollers. Què tal? Benvinguda. Moltes gràcies. Perquè hem volgut parlar amb tu doncs, per això, perquè ens expliquis una mica més. Tu coneixes millor que ningú, ets una de les participants d'aquest projecte, per tant ens pots explicar molt bé en què consisteix exactament aquesta iniciativa que ja fa uns mesos que està en marxa aquí a Granollers. Doncs el projecte AIS, no?, és un projecte de caire europeu amb la participació de 6 països europeus, que són Bulgària, Polònia, França, Espanya i Dinamarca. Nosaltres tenim la gran sort de viure a Granollers, no? I Granollers és una de les ciutats que estan implicades en el projecte i que està liderada per una entitat d'aquí, l'Ecoserveis. I el canvi climàtic és un desafiament global que afectarà fins especialment a les generacions joves. Però, curiosament, els joves no acostumen a tenir els veus en els processos de planificació energètica i climàtica. Amb aquest projecte es pretén implementar i avaluar aquests processos i aquest mètode innovador basat en la participació juvenil. Aquesta idea de donar-vos veu als joves en aquest tema, en el tema del canvi climàtic, per què? Perquè és important precisament això, donar-nos veu a un col·lectiu com el dels joves que normalment doncs, no prenen les decisions. Doncs perquè els joves som les generacions futures, no? Doncs que els joves som capaços de comprendre i transmetre la informació. En aquest cas, el canvi climàtic. Som capaços de participar en la presa de decisions, som capaços d'organitzar projectes pel medi ambient, la natura i la vegetació. I també som capaços de trobar possibles solucions. I clar, cal destacar que la nostra generació patirà més les conseqüències del canvi climàtic si no fem res. Ningú ho farà per nosaltres. Hem de treballar units i junts. Un altre factor important és que només ens queden 10 anys per actuar segons l'informe de dades de l'IPCC. Si ho pensem bé, 10 anys és molt poc temps i si no fem res, les generacions futures viuran amb les conseqüències que se'n deriven. Clar, estem parlant d'un projecte que ja fa uns quants mesos que està en marxa, però el fet de que hagi coincidit amb aquesta pandèmia, no sé si us ha fet canviar els plans, si abans treballàveu de forma més presencial i ara ho heu de fer de forma més telemàtica. Doncs sí, abans nosaltres treballàvem fent reunions virtuals i la cosa és que com que ja treballàvem no ens havia afectat gaire, però és cert que estàvem organitzant esdeveniments que s'haurien de fer de forma presencial i no s'han pogut celebrar per la crisi del Covid-19. Els heu posposat per això, crec que n'hi ha dos. Ara en parlem, si et sembla, primer parlem d'aquest EcoFest, d'aquest festival que esteu preparant. En què consistirà això? Doncs, a partir de totes les propostes que han sorgit de tota la feina que hem estat fent del treball de 2 anys, sempre anem recopilant propostes, idees, suggeriments de totes les persones que participen. Llavors, ajuntar-les totes i la idea era fer activitats, xerrades, tallers, una sessió de micro obert també. L'objectiu principal de l'Ecofair és principalment conscienciar la societat. Hi ha una falta d'informació molt important. La gent no sap ben bé què és la crisi de l'emergència climàtica. Doncs nosaltres volem informar a la societat també.
Maria, ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies per haver-nos explicat una mica doncs, en què consisteix aquesta iniciativa, que ja fa uns mesos que funciona a Granollers. Hem volgut tractar aquest tema aquesta setmana perquè aquest divendres se celebra aquest dia del clima i per tant doncs, hem volgut centrar també aquesta entrevista en aquesta setmana. Moltes gràcies. A vosaltres. Doncs ara amb qui podem parlar és amb l'Albert Camps, ell és regidor de Medi Ambient de Granollers i amb ell parlarem també d'aquest projecte ICE per conèixer una mica més en profunditat en què consisteix aquesta iniciativa. Albert Camps, què tal? Benvingut. Hola, benvingut a tots. Gràcies per convidar-me per estar aquí amb vosaltres. Acabem d'escoltar una de les alumnes participants en aquest projecte AIS. Ara volíem també conèixer una miqueta el punt de vista de l'Ajuntament, l'aposta que va fer l'Ajuntament de Granollers per unir-se en aquest projecte. Exactament, la iniciativa, en què consisteix? Bé, això és un projecte europeu, no? Primer cal posar el marc, que estem fent amb vuit socis europeus, des de... El líder són danesos i participeu, hi ha socis de França, d'Itàlia, de Bulgària, també de diferents països europeus. No? En total, ja dic, són vuit socis, crec que ja he dit els països de Bulgària també, els països que són. I l'objectiu del projecte que es va plantejar i es va interessar molt era perquè buscava dos objectius. Per un costat, implicar els joves en la participació i en sentir-se més actius a dins del procés ciutadà, no? Normal, però aleshores agafava com a tema tot el canvi climàtic i aleshores tot aquest moviment que hi ha també juvenil ens semblava molt interessant de donar veu a aquests ciutadans, no? Joves que normalment o habitualment o per desgràcia o no tota la força que haurien de tenir, doncs de vegades queden una mica al marge. No? Doncs aleshores aquest projecte el que busca és fomentar això, la participació d'aquest col·lectiu de joves, i aquest és l'objectiu, o sigui, d'anar creant un grup de joves d'entre 10 o 15 persones, doncs, i d'anar-los dinamitzant amb activitats dinamitzadores, amb tallers, no? per treballar tot aquest tema del canvi climàtic, que sabem que és un tema que preocupa molt a les generacions futures. Clar, ells ja fa mesos que hi estan participant, crec que estan organitzats fins i tot amb grups diferents, han creat temàtiques diferents, totes relacionades amb el tema del medi ambient, del canvi climàtic. Com funcionen internament en aquest sentit? Bé, el que hi ha és un... Això es porta molt a nivell tècnic, vull dir, així, políticament no hem volgut intervenir allò ni amb la meva presència, ni tampoc amb la de l'alcalde, ni altres companys regidors en aquest projecte. És un projecte molt que hem volgut que es treballés des de l'àmbit tècnic, que es dinamitzés, i així doncs s'han anat creant tot aquest, una sèrie de tallers, no? I com deia al principi, per anar dinamitzant tots aquests grups i que d'alguna manera doncs, puguin anar fer-nos arribant aportacions, que puguin posar en comú les seves posicions. Es tracta de crear també un grup que no sigui homogeni, que també sigui divers en quant a procedències, no? I a partir d'aquí, doncs, anar fent educant, en aquesta feina educativa, formativa, no? De conscienciació, per un tema que ens sembla molt rellevant, com és tot el que fa referència a com fer front al canvi climàtic, no? I preparar, d'alguna manera, a les generacions futures que hauran, d'alguna manera, liderar la nostra societat, estar al davant i que també doncs, tinguin consciència, com deia, d'aquest tema que segur que és el repte ambiental principal que estem abordant en aquestes primeres dècades del segle XXI i que té tota la traça doncs, de com estan parlant doncs, amb iniciatives que s'estan plantejant, doncs aquest serà el gran repte, si més no, fins a la primera meitat del segle XXI, no? Tot el que fa referència doncs, al canvi climàtic, a l'escalfament global, a la transició energètica i tot aquest àmbit.
Clar, perquè precisament un dels objectius és aquest, no? Que de tot aquest treball que estan fent en puguin sorgir propostes que fins i tot us puguin fer arribar a vosaltres, als polítics, als regidors de l'Ajuntament, i que pugueu, doncs, pensar, que pugueu estudiar i que potser es puguin arribar a implementar aquí a la ciutat. Això és molt, molt essencial, que se sentin útils, no? Vull dir que les seves propostes puguin arribar i tinguin un canal, no? Una de les qüestions que vam tenir molt clar, per exemple, a l'hora de renovar el Consell Assessor de Medi Ambient i Sostenibilitat Municipal, doncs va ser incorporar justament a representants d'aquest grup de lleis, no? A dins del grup del Consell Assessor de Medi Ambient, no? Perquè ens sembla molt interessant que des d'allà es pugui escoltar també les seves aportacions, en clau fins i tot d'experts, perquè jo penso que són joves molt conscienciats i que ens aporten una visió nova i que cal atendre i que cal donar sortida, per suposat. Clar, tu ara ens parlaves de la importància d'aquests temes del medi ambient, del canvi climàtic, que eren uns temes que, sobretot abans d'aquesta pandèmia, estaven força a l'agenda, se'n parlava bastant. Hi havia, per exemple, moviments com el Friday for Future, que, bueno, englobava també sobretot a la gent jove, que és el que estem parlant en aquests moments. No sé si aquest fet, el fet de que hi hagi aparegut aquesta pandèmia i el fet de que hi hagin en marxa projectes com aquest, el projecte AIS, doncs és una mostra més de que, tot i la crisi econòmica i social que vindrà després d'això, són temes que hem de seguir tractant, que no poden quedar amagats, que estan en allà. Per suposat que hem de veure la crisi des d'aquest punt de vista que acabem de viure amb el coronavirus, amb la Covid-19, com una oportunitat per accelerar tot aquest procés de canvi, no? De millor relació amb la natura, amb el canvi, doncs, cap a transitar cap a models energètics que siguin molt més respectuosos, doncs, amb el medi, tot el tema que té, com a nosaltres preocupa molt, el tema de la qualitat de l'aire i la biodiversitat, les noves energies, tot això és tot un àmbit, com fem front a l'escalfament global, no? També a les possibles, doncs, jo que sé, catàstrofes naturals, no? que es puguin, que diuen, doncs, que amb l'escalfament global podem tenir. El disseny de les nostres ciutats, dels nostres espais públics. En tot això es poden fer moltes aportacions, i a la situació que acabem de viure, d'avançar, que hem d'avançar cap a una societat més saludable, no? Més respectuosa, com deia, amb el medi, amb nous àmbits, no? Per exemple, amb l'àmbit de la salut, del consum, de respecte al medi. Doncs jo penso que aquí se'ns obren tota una sèrie d'oportunitats, doncs, que té, si cal, més sentit, doncs, treballar-lo en aquest grup que havíem començat a impulsar de l'EIS. Hem d'accelerar en la mesura del possible aquests canvis, i des del món local pensem que hi tenim molt a dir, perquè al capdavall, doncs, els ciutadans i les ciutadanes viuen en els pobles i ciutats. Albert Camps, regidor de Medi Ambient, ho deixem aquí. Gràcies també per aquestes aclaracions, per haver pogut aprofundir més una mica amb aquest projecte AIS, tots aquests projecte de futur també, sobretot després d'aquesta pandèmia, òbviament hauran de canviar moltes coses. El tema del medi ambient i del canvi climàtic seguirà estant sobre la taula. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu. No deixem de parlar de medi ambient, perquè aquests últims mesos el tritó verd, una espècie d'amfibi que es creia desapareguda a la zona, ha estat redescoberta als aiguamolls de l'Empordà. Entre l'equip d'experts que ha fet aquesta redescoberta hi ha una vallesana, Sandra Saura. Aquest matí ha estat entrevistada a Ràdio Granollers i ha donat més detalls d'aquest descobriment. Com sabeu, els espectadors de BOTV, aquí al massís del Montseny hi ha un tritó. El tritó del Montseny és una espècie endèmica. Però resulta que en els aiguamolls de l'Empordà,
Un equip de científics ha trobat el tritó verd dels aiguamolls de l'Empordà, una espècie que no s'havia vist i es creia desapareguda des dels anys 80. Ara un equip de científics, entre els quals hi ha Sandra Saura, de Corredemunt i molt vinculada a Granollers, ha redescobert aquesta espècie. I bé, ara el que els importa més és la seva protecció, la seva pervivència. Tot depèn de molts factors i us convidem a saber de quins i com l'han descobert escoltant l'entrevista que hem fet aquest matí a Ràdio Granollers a Sandra Saura. La trobareu a radiogranollers.cat. El repàs habitual a les xarxes socials el comencem avui amb aquesta proposta de Pedalem la Garriga per demà dimecres a partir de les 6 de la tarda. Coincidint amb el Dia Internacional de la Bicicleta, l'entitat proposa sortir al carrer en bicicleta seguint les mesures de seguretat sanitàries i fer-se una foto per penjar-la a les xarxes socials i reivindicar d'aquesta manera l'ús d'aquest mitjà de transport al municipi. Seguim ara amb aquest missatge de Viver de Belllloc, que comparteix una entrevista amb el gerent de dues empreses on hi treballen tres persones amb discapacitat de Viver de Belllloc fent l'envasat d'ous per cadenes de gran distribució. Van començar amb 200 caixes a la setmana i ara ja en fan més de 600. Podeu llegir aquesta experiència d'inclusió sociolaboral en aquesta entrevista. I acabem amb aquesta proposta literària de la llibreria L'Espolsada de les Franqueses. Es tracta del llibre L'escola secreta de la Najrin, de Janet Winter. Una història situada a l'Afganistan sobre aquesta nena, la Najrin, que no té les mateixes facilitats per anar a l'escola que les nenes d'aquí. Acabem aquí, tornem demà. Gràcies, bona nit.